Bé, la veritat és que m'ha sigut bastant fàcil perquè la gent que s'ha apuntat en tenia moltes ganes. En certa manera els tenia una mica educats perquè havien organitzat altres tallers, no d'escenografia, però d'altres tipus d'activitats artístiques, i es van involucrar molt i la veritat és que han quedat amb moltes ganes, o sigui, els ha sapigut greu d'acabar el taller. Aquesta il·lusió i aquesta cohesió de la gent, que de vegades en els pobles no acaben per certes circumstàncies, no acaben de trobar-se en els mateixos espais, en les mateixes ocasions, ens han donat l'oportunitat de diversos col·lectius, com és l'escenografia, com és el de vestuari, etc., estar interrelacionats, creure en un projecte, tirar-ho endavant i formar part d'ell. Llavors, això és la part més positiva, malgrat que el que sembla que queda és el més vistós, el més colorista o el que és l'actuació. Però hi ha ha hagut un sentiment al darrere que s'ha d'explicar i s'ha de felicitar precisament per aquest projecte.